Mira, això de que quan un decideix ser capellà és tot un procés. No és qüestió d'un dia. Un dia un decideix anar al seminari, però després això ha de madurar. Com pots comprendre, una criatura de 13 anys no pot suposar el que és ser capellà. És a partir de tot un procés de formació. El seminari, sortosament, era obert per entrar i era obert per sortir. Sens dubte que fer de capellà suposa una feina, perquè és una dedicació. Ara, a mi em sembla que malament si s'entén com una professió en el sentit d'una professió d'anar-se a guanyar la vida. Per anar-me a guanyar la vida, qualsevol altra cosa que hagués fet a la vida l'hauria guanyat més que no pas fent de capellà. Mira, sí, va haver un moment de la meva vida que vaig estar tentat d'anar, de marxar a fora. I aquest marxar fora suposava anar a Amèrica. Van marxar dos companys meus i jo vaig estar el que vaig promoure la situació, però en realitat jo després em vaig quedar. No és que fes de capità Aranya, sinó que cadascú veu en unes circumstàncies diferents i en aquell moment jo no vaig poder marxar i aquests meus companys van anar a Xile. Mira, ja fa molts anys que soc capellà i en molts anys de capellà he estat a molts llocs. Em vaig estrenar molt a prop d'aquí. Quan vaig sortir de la fàbrica vaig anar a parar a Sant Pol de Mar. De Sant Pol vaig anar a Girona ciutat. I després d'això vaig fer un parèntesis a la meva vida i vaig anar a estudiar a França, al nord, a Lille. Quan vaig tornar, el bisbe Jovany em va enviar a Figueres. Figueres a crear una parròquia nova i al mateix temps conciliari de el que diríem aquí el centre moral. D'allà el bisbe em va enviar, el bisbe Jaume Camprodon, em va enviar a Calella. Després d'això vaig ser vicari episcopal i després dels 15 anys de Calella, els 15 anys justos, vaig marxar i vaig anar 9 mesos a Begur, el temps d'un part, i després vaig venir aquí. I aquí és allà on estic ara, a Arenys de Munt. M'agrada el bon menjar i sóc un negat per cuinar, però m'agrada el bon menjar. Mira, hi ha un meu company que ja fa temps que va morir, que deia ja que nosaltres no podem conservar l'espècie, almenys conservem l'individu. Llavors volia dir que cal disfrutar amb el menjar. Soc un bon gourmet, sé apreciar quan està bé i sé apreciar quan no està bé. Però sóc molt normal, de gustos molt senzills. M'agrada que les patates siguin patates, que la carn sigui carn i que el peix sigui peix. No m'agrada les